Benvinguts al Pitch and Pat. Doncs mira, no sabria pas què dir-te què és el que m'agrada més exactament. M'agrada perquè és un esport que es juga a la natura i és un esport que el pot practicar tothom. Benvinguts al Pitch and Pat. Perquè et superes a tu mateix. Jugo al Pitch and Pat per relaxar-me i passar una bona estona amb els amics. Perquè estàs a l'aire lliure. Amigos, l'amistat, sobretot l'amistat. Perquè és diferent.